El 1 de maig, l'hoquei base del Reus Deportiu estava d'enhorabona, ja que el juvenil es va proclamar campió de Catalunya després de derrotar en la final el GIEC de Girona per 4-1. Un cop amb el títol català sota el braç, els roig i negres van desplaçar-se fins a Galícia per disputar el campionat d'Espanya. Els reusencs van fer ple de victòries en la fase de grups davant el Dominicos gallec, l'Alcoi i el Rochapé a Navarrés. A les semifinals, els ganxets van trobar-se amb el mateix rival que en la final catalana i, com aleshores, van superar el GIEC per 2-0. En la finalíssima, els del Baix Camp van tornar a jugar contra el Dominicos, però en el partit decisiu els gallecs van imposar-se per 4-2 i van proclamar-se campions d'Espanya, deixant els Reus en una meritòria segona posició. Pol Martínez, autor de 4 gols, va ser el màxim golejador reusenc durant el torneig.